Les obres de remodelació del Parc de la Torre Lluc impliquen també el seu entorn, amb els seus elements propis, com ara el mur de separació entre el parc i el carrer de Salvador Lluc, o la font i la bassa que dona la benvinguda als visitants del Museu de Gavà. Aquestes incidències, però, no afectaran el resultat final, ja que tots dos elements s'estan desmuntant, justament per evitar que es malmetin durant els treballs i, un cop acabades les obres, recuperar-los. A conseqüència de les obres de remodelació de tot l'espai del Parc de la Torre Lluc i el seu entorn, els tècnics s'han vist en la necessitat de desmuntar la font i la bassa que assisteix a l'entrada del que ara és el Museu de Gavà. Tècnics del Centre d'Història de la Ciutat han documentat l'indret abans de procedir al seu desmuntatge per tal de garantir la seva reconstrucció. Una feina imprescindible, tenint en compte que es tornarà refent el mateix indret i amb els elements originals. Abans del seu desballestament, però, s'ha procedit al buidatge de la bassa que, donada la seva profunditat, ha trigat més de 24 hores. Paral·lelament, també s'ha fet un alçat detallat de la paret que separa actualment l'espai que ocupa el parc i el carrer de Salvador Lluc. Una altra feina, un cop rebaixat el nivell de l'aigua de la bassa, ha estat la recuperació dels peixos i les tortugues que habitaven la font del museu. Entretant, s'ha començat el desmuntatge pam a pam del mur de separació entre el parc i el carrer de Salvador Lluc.